Doncs avui m'agradaria presentar-vos a Felipe Folch Soriano, que és una persona en diversitat funcional. Ell, a més de tindre diversitat funcional, és tècnic consultor en accessibilitat, especialista en disseny universal. És molt llarg i me costa sempre molt, Felipe, de dir-ho tot sencer, però ho he dit bé perquè ho tinc així apuntat en aquest informe tan xulo que mos vas fer. M'agradaria explicar-vos una miqueta com vam conèixer a Felipe. Nosaltres vam fer un dia una visita així a l'Eix Cívic i d'aquesta visita vam fer un vídeo i el vam publicar a Facebook. Felipe Folch va veure aquesta publicació que vam fer i ens va escriure per privat i ens va dir: disculpeu, això on és, però així hi ha moltíssimes deficiències en accessibilitat universal. Aleshores, què vam fer? El vam convidar un dia a fer una volteta en nosaltres així, a tot l'Eix Cívic, per a que ens informara i ens ensenyara quines coses s'havien fet malament. Així que ell molt amablement i de forma totalment voluntària i altruista es va vindre d'Alcalá de Xivert, que és on ell viu, i ens va fer aquest informe d'accessibilitat. Aquest informe que nosaltres vam entregar al nostre alcalde al març del 2024 i que portem reivindicant des d'aquell moment. Avui estem també així perquè m'agradaria que fora Felipe el que ens explicara realment què fica en aquest informe i per què estan, doncs, quines coses són les que no s'han tingut en compte a l'hora de fer aquesta obra, que pensem que ningú ho haurà fet en mala intenció, ho hauran fet per falta, no? D'alguna manera ho hauran fet per falta d'informació. Normalment els arquitectes solen aplicar la llei, però no és prou aplicar la llei, sinó que s'ha de tindre un poc de sentit comú i aplicar la llei aplicant el sentit comú. Aleshores, el que ens ha faltat en aquesta obra ha sigut una miqueta de sentit comú. Sí. Jo sempre dic que si tots els arquitectes i tots els polítics passaren un dia en una cadira d'hores, estic segur que el món canviaria tot el país. En una cadira de rodes o en una vena als ulls, per exemple. No? Perquè també és de veres que tu, quan ens escrius aquest informe, ens parles moltíssim de les persones cegues o dèbils visuals. Sí, perquè normalment quan se parla d'accessibilitat se pensa enseguida en la rampa para cadira de rodes y no es hacer una rampa d'accessibilitat és molt variopinta perquè hi ha molta diversitat funcional que no se veuen, però tant. Bueno, que no es veuen i moltes que es veuen, perquè quan parlem d'accessibilitat universal també estem parlant de les persones que van en taconet o que porten un bastonet, no? Vull dir que això no ho tenim mai en compte. O persones de la tercera edat. De les persones de la tercera edat, és de veres. No pensem en les persones grans. No pensem que un dia tots arribarem a aquest punt i tots necessitarem accessibilitat. Tu en aquest informe ens parles inclús de les persones autistes. Sí. Perquè dius que, per exemple, les faroles que tenim, com són quadrades, tindrien que tindre fins 2 metres algo que amortiguara per si una persona... Perquè hi ha persones amb diversitat cognitiva carregada femenina local i no controlen. I aquesta farol no tenim cap indicador de que està ahí. Y además son cuadradas y tienen el canto
que te pots pegar al cap. Sí, tenen un canto en punta, però... Tu de lo que has vist així, què ha sigut el que més t'ha cridat l'atenció? Home, De tot aquella, el que tenim fet. aquella atenció que hagin utilitzat rejilla de l'aigua reciclada que no complisse la normativa. A mi m'ha cridat molt l'atenció i penso que a partir d'ara aniré en l'euro per això que mos has dit de la mida de l'euro, no? Sí. Les rejilles, per a que complisquen la normativa, la moneda d'euro no pot passar. No, perquè l'amplària de la rejilla té que fer 1,6 centímetres. Perquè si no les rodes es claven ahí dins i un pot caure. Exacte, llavors el bastant d'invidents o persones cegues. Un taco de salata de dona pot caure i provocar una trencada d'un... Sí, o una ferida, o... Sí. Clar que sí. La gent té que anar pel carrer sense tindre temor a caure perquè el carrer no està com toque. Una altra cosa que ens vas incidint molt és el tema dels alcorques d'on estan els arbres. Sí, perquè fan una aigua que fiquen l'arbre, fiquen l'arena i se deixen 2 dits de fonària. I això és un perill per la caminadora, per la persona cega o visual, perquè pot tropezar enseguida. Cualquier canal tapat en una rejilla metálica que cumplía la normativa entraba compartida a nivel del pavimento. O en un bordillo de 15 centímetres, Sí, no? al voltant para indicar que hi ha algo. Molt bé. Que hi ha un baixant que un pot prendre mal. Sí. Una altra cosa que no t'agrada gens, que penses que no està ben feta d'esta obra, són estos bancs on estem ara sentats. No? Exacte. Això són inaccessibles perquè una persona que va encarregar però se pot canviar se pot agarrar per canviar-se. Pues sí, desde luego tu no podries ara mateix agafar-te a cap lloc per a poder passar en este banc. Exacte. Això per una banda, però després tampoc són ergonòmics, No. i la geloreta que tenim així a l'hivern pues, tampoc és gens bona per a les dones sobretot. Perquè la humitat pot provocar cistitis. I després, una altra de les coses d'estos bancs, per lo que no són correctes, és per als dèbils visuals pel tema del color, Claro, no? exacte. Són del mateix color Sí. i deurien canviar de color, ja que són Sí. una estructura que continue, no? S'hauria de separar la palmera en un altre material, en una altra separació, Sí. i després fer el banc, o bé fer-ho tot banc. Exacte. Però fer dos mides diferents No. bordejant la palmera, No. doncs encara que això no ho sembla, per a les persones dèbils visuals I segue i cegues, és un perill. és un perill. Perquè sembla que no, però no es veu bé. Exacte. Si mos costa, els que encara veiem mitjanament bé, és de veres, perquè és Exacte. el mateix color. Exacte. I ara a mi m'agradaria preguntar-te una cosa, Felip. Ja que ara, pel que sembla, tenen que llevar aquestes palmeres d'aquest trosset de paseo i tindran que tornar a fer d'alguna manera aquesta part de carrer, és la central, no les voreres laterals. Aquesta part central llevaran les palmeres i faran així, diuen, que un jardí. Tu què demanaries als tècnics i als polítics que van a fer això de nou? Que fes un jardí accessible. Un jardí accessible. Sí, perquè si poden entrar
no se comparta las calles de rentadores y está con el Sabate se clave atada y tampoco la vía, porque la gavilla no dice circular a calidad de hores. També que tinguin en compte els bancs, no? Que no poden anar a ficar estos bancs. Exacte, que fui comprar econòmic i accessible. Molt bé. I els que han fet esta obra, els tècnics i els polítics que han fet esta obra, que tu has vist que té aquestes deficiències, a ells què els diries? Perquè antes de fer un projecte buscar un tècnic que necessita i que treballa conjuntament. Clar, però és molt complicat a voltes per als ajuntaments tindre esta figura o pagar-la, no? Encara que n'hi ha tants de diners i que es gasten en tantes coses, doncs sempre, clar, és com molt complicat. Però jo tinc una idea, a veure què te sembla a tu, si el que podem fer és a lo millor demanar que a nivell supramunicipal ens puguen facilitar d'alguna manera, no? En alguna, o sigui, vull dir que a nivell supramunicipal, tant en diputacions o en Federació Valenciana de Municipis i Províncies o des de Generalitat, tingueren no? Este actor, consultor en accessibilitat, especialista en disseny universal, al qui li puguen d'alguna manera doncs demanar ajuda o supervisió, no? Que mire els projectes bé per a que les coses se faiguen per a tots. És que jo, després de molts anys lluitant i treballant en l'accessibilitat, jo veig que n'hi ha decrets, n'hi ha normativa, però no n'hi ha un supervisor que supervisa si han complert la normativa o no. O sigui, es fan les coses, però ningú revisa que s'estiga fent com cal i com toca. Exacte, i val per ciutats i pobles i que no encara cagar Doncs sí. en presons del públic que diu vaya. I a lo millor la solució és molt fàcil. A vegades només sabent com han de fer les coses se fa ja la primera, veritat? Pues des d'ací l'únic que podem fer, Felipe, és això, demanar, continuar treballant i demanar que les coses se facin bé, perquè es poden fer bé. Exacte. Moltes gràcies.